En el decurs de les darreres dècades, les desigualtats han augmentat en molts espais urbans del món globalitzat. El creixement econòmic i el desenvolupament social s'han distribuït de manera desigual i han generat processos creixents de fragmentació i segmentació urbana. Aquesta fragmentació, que caracteritza les ciutats del segle XXI, té múltiples dimensions: territorials, socials, econòmiques, polítiques, culturals, relacionals, digitals, generacionals i de gènere. I s'expressa de formes diverses de les diferents ciutats i municipis del món. La pandèmia de la Covid-19 no ha fet sinó que accentuar les desigualtats preexistents i afegir noves barreres i obstacles de l'equitat. Gràcies. Tot això genera un accés desigual per part de la població al gaudi dels béns urbans i de l'espai públic i a l'adquisició del coneixement i de les competències necessàries per a la inclusió social, educativa i laboral. Davant el repte que presenten aquestes noves i velles fórmules d'exclusió social, l'educació s'erigeix com un dels pilars fonamentals per al desenvolupament d'estratègies que afavoreixin la inclusió i evitin la segregació social. L'educació es perfila també com un procés amb capacitat per promoure canvis culturals que contribueixen a deconstruir estereotips que provoquen el rebuig i l'estigmatització de determinats col·lectius i persones i a combatre críticament les desigualtats i les relacions de dominació que produeixen. Gràcies. Convençudes de l'espotencial transformador de l'educació, les ciutats educadores posem en marxa polítiques proactives i preventives per afavorir la inclusió, l'equitat i fent propostes concretes per incidir en les causes d'exclusió, a vegades per la nostra posició estratègica de proximitat i per el coneixement que tenim de les necessitats de la comunitat, som actor clau a l'hora d'identificar i revisar críticament aquells espais i contextos que generen desigualtat i abandó. En el marc de la pandèmia, les ciutats educadores hem actuat amb flexibilitat, creativitat i assertivitat per respondre a les necessitats socials i educatives que han anat emergint, posant especial atenció en la població en situació de més vulnerabilitat. Gràcies. Hola a tots. Bueno, és que així no surt. Vale. Per tot això, el lema escollit per a la celebració del Dia Internacional de la Ciutat Educadora d'enguany és: la ciutat educadora no deixa ningú enrere. I adquirem els compromisos següents. Les ciutats educadores ens comprometem a treballar per articular respostes multidimensionals innovadores que permeten desenvolupar les competències personals i socials del conjunt de la ciutadania sense exclusions. Buenas tardes. Bueno, intentaré llegir, ¿vale? Bueno, això ho fem molt mobilitat totes les departaments municipals i recursos ciutadans creat al l'UNES. Uf, madre mía. Alineades amb les associacions civils impulsat procedent participatius i de deliberació oferint oportunitats formatives al llarg de la vida amb les espècies atenció a les
colors col·lectius amb més rics d'inclusiu social. Lo siento. Les ciutats educadores apostem per la millora de la qualitat del sistema educatiu, per la lluita contra l'abandonament escolar, per la coeducació i per l'èxit educatiu del conjunt de la ciutadania, ja que l'escola juga un paper central en la reducció de les desigualtats. Una escola que contínuament ha de reinventar-se per poder donar resposta als nous reptes. De la mateixa manera, incorporem les cures com una estratègia fonamental per garantir que totes les persones comptin amb els suports necessaris per a desenvolupar-se amb plenitud i dignitat al llarg de les diferents etapes de la vida. Amb això, les ciutats educadores aspirem a crear un municipi lliure de segregacions i barreres físiques i mentals, accessible i interconnectat per a tota la ciutadania i a crear espais de convivència en què puguin interactuar persones molt diverses. La ciutat de Lleida es suma a la celebració del Dia Internacional de la Ciutat Educadora i ens comprometem decididament a no deixar a ningú enrere. Gracias.